Aquest matí, l'alcalde de Calonge, Jordi Soler, la direcció facultativa i els tècnics municipals han signat l'acte de replanteig que dona el tret de sortida a les obres de reforma del castell. D'aquesta manera, tira endavant el projecte impulsat per l'Ajuntament de Calonge per poder posar a l'ús públic aquest monument declarat bé cultural d'interès nacional. Un castell que es remodela tota la seva part interior. Al final constarà de 5 sales aptes per exposició, actes per congressos, actes per qualsevol tipus de béns de gaire públic i a més amb l'equipació corresponent. La inversió prevista per l'Ajuntament és de gairebé 850.000 euros, que s'invertiran bàsicament a l'interior d'aquest monument, on la reforma de finals dels anys 90 no va arribar. Les obres afectaran la major part de l'edifici, abarcant una superfície de 1.211 metres quadrats, dels quals 1.034 són d'espais interiors i la resta són actuacions en zones exteriors. Aquesta reforma ha de permetre posar l'edifici a l'ús públic i disposar d'un equipament amb 5 sales d'exposicions i 4 sales d'actes. És evident que ha de significar una revitalització de tot el nucli antic del que és la vila de Calonge i estem especialment orgullosos que al final ho puguem arribar a fer, encara que sigui només amb fons propis de l'Ajuntament. La intervenció que avui comença durarà 14 mesos. Les obres afectaran a la planta baixa, on hi haurà una recepció, serveis, una zona d'accés i diverses sales d'exposicions. A la planta noble es condicionarà la torre major, la sala gòtica, la sala renaixentista i la sala major, i es crearà un distribuïdor que facilitarà la circulació dins de l'edifici. Tot i les obres, està previst que tant el mercat medieval com els concerts de festival de música interludi es puguin celebrar al pati d'armes del castell.